Proper paisatge és el nom de l'exposició que va guanyar el cicle d'artistes santcugatencs el 2020. Aquesta exposició el que pretén és explorar la construcció cultural del paisatge, és a dir, una representació d'un paisatge concret. Aquest paisatge que s'ha representat és un paisatge que parteix d'unes fotografies que es van penjar a Collserola. En un primer moment el que es pretenia era respondre a la pregunta de es pot descriure un entorn a partir d'un factor temporal que s'ha imprès en aquestes fotografies perquè s'han deixat en el bosc durant un any i amb uns àudios i uns vídeos d'aquell entorn. Podria explicar aquest imaginari d'aquest entorn a alguna altra persona? A partir de familiaritzar-se amb aquest entorn, el que se'ns va acudir va ser com el podem cartografiar, es podria mesurar aquest espai i a veure quina relació té amb un espai fictici, amb aquesta sala d'exposicions, i a veure com encaixa aquest projecte a priori realitzat amb 3 teles, uns àudios i uns vídeos, amb aquest entorn. Es va demanar un metro làser, a la universitat es va mesurar tot això, els arbres i sobretot les espècies d'allà, unes falgueres i uns esbarzers, que era el que generava aquest espai natural, i ens vam adonar compte que a nivell de proporcions amb l'espai natural i el de la sala d'exposicions quadrava bastant. Llavors es va prendre la decisió de transportar literalment aquell espai a la sala d'exposicions, reduït l'escala a la meitat. Aquestes espècies que es van cartografiar es va optar per fer-les amb formigó, per generar una mica un contrapunt amb aquestes teles que estan penjades, que són lleugeres, que passa la visió a través, amb uns elements passats artificials com és el formigó. Es va fer una talla en l'encofrat a la fusta a partir del record d'aquestes espècies d'allà i que et generés un positiu d'una falguera o d'un esbarzer, però sempre a partir d'un record, per evocar sempre a l'espectador aquest imaginari, mai portant res real del bosc, més que el factor temporal de les teles. Aquests elements ens generaven el mateix recorregut que nosaltres fèiem en el bosc. Ens generava per on passa la riera, els espais de descans que teníem, els espais entre teles. Tot això es complementa amb els 2 vídeos que estan col·locats, estan oposats perquè mai es puguin veure l'un i l'altre, i així ens genera aquest factor temporal o de moviment que ens manca aquí a la sala. I per últim estan els 2 àudios que es van gravar també a l'inici i al final d'aquest projecte, que són freqüències o repeticions d'àudios de 2 minuts que estan digitalitzats i sotmesos a un procés de distorsió digital. Per acabar de complementar-ho tot, es va optar per imprimir un fanzine, també amb un procés molt repetitiu d'escaneig, d'impressió, de reescaneig, de totes les fotografies que s'havien pres durant el procés de l'anada al bosc, de la col·locació d'aquestes teles i de les espècies o de l'espai natural d'allà. Llavors, amb aquest material el que es permetia o el que es volia intentar és que l'espectador es pogués vincular una mica més amb aquest procés o amb aquest entorn a partir de la nostra intervenció en ell. L'exposició Proper Paisatge és, en definitiva, la construcció, diguéssim, la construcció d'un paisatge dintre la sala d'exposició que ha anat desenvolupant el Guille de Alfonso al llarg d'aquest últim any. Diguéssim que parteix del plantejament de quins són els límits de la representació i l'objectualització del paisatge, en el sentit d'expandir aquesta idea de captura típica del paisatge que hem viscut al llarg de la història de l'art, diguéssim dels quadres o de la literatura, en el sentit de provar de traslladar algunes d'aquestes condicions de la naturalesa dintre aquest espai artificial que és la sala d'exposicions o el context de l'art. L'exposició que veiem aquí, diguéssim que és la superposició de 3 instal·lacions que treballen en diferents formats dintre del que són els llenguatges de l'art contemporani. L'obra, diguéssim, o l'exposició en general parteix d'aquesta obra que són les teles que van estar penjades durant un any al bosc, acumulant, diguéssim, pàtina, temps, aquesta condició que ens interessava poder traslladar a partir del mitjà fotogràfic, que no deixa de ser la captura d'un instant, doncs intentar expandir-lo al màxim possible. Les peces que veurem intenten treballar sempre en aquesta línia d'estirar el límit del format. A més d'aquestes peces de tela, que diguéssim que ens aporten aquesta lleugeresa o aquesta fluïdesa a l'espai d'exposició, es van contrastar amb les peces que veiem de formigó,
que diguéssim, capturen una sèrie d'elements que trobem en el paisatge i ens configuren aquest espai a través del qual nosaltres anirem, diguéssim, circulant, es configuren aquestes relacions espaials de tensió entre peces que marcaran una sèrie de recorreguts que l'espectador d'alguna manera o altra acabarà visquent. Bé, per complementar aquestes dues peces vam acabar prenent la decisió de que feia falta afegir un component temporal que d'alguna manera donés una certa vida en aquest paisatge. I això es va treballar a partir de les peces sonores que agafen alguns sons, sorolls del lloc i a través de la barreja ens aporten una freqüència temporal dintre del que és la sala d'exposició. Un cop penjades les peces al bosc, es van fer 2 vídeos d'aquesta instal·lació in situ, provant de no ensenyar sempre el conjunt, sinó mostrar una sèrie de parts i a través del muntatge d'aquesta sèrie de fragments aportar una visió incompleta que suggereixi a l'espectador com acaba desenvolupant-se això en conjunt, que cadascú tingui que fer-se una mica aquesta idea. Això es completa també a través del fanzine, on apareixen algunes imatges d'aquest procés, sempre amb certa distorsió, que no donen una imatge real d'aquest espai que d'alguna forma es trasllada, sinó que deixen obertes les possibles lectures de l'exposició en definitiva.